Una vintena de dotacions terrestres dels bombers i tres mitjans aeris van treballar divendres a la tarda en l'extinció d'un incendi que va cremar 13,8 hectàrees al terme municipal de Bellprat, a prop de la C-241D, afectant majoritàriament camps de conreu i vegetació, una zona ubicada dins el perímetre de la zona afectada pel foc de l'estiu del 2021. El telèfon d'emergència 112 va rebre l'avís poc abans de les 2 del migdia del passat divendres i a 4:45 de la tarda ja es va donar l'incendi per controlat. Les primeres investigacions apunten a una avaria d'una acollidora com a causa de l'incendi.